en la nostra societat i que contribueixen a crear desigualtats entre la ciutadania. Posem-li nom a les coses. Masclisme és quan riem davant d'un acudit sobre les dones, quan mirem cap a un altre costat davant de comentaris sexistes, quan acceptem i ens resignem a acceptar que les dones han de tornar a casa amb el telèfon mòbil a la mà o amb les claus, quan acceptem que una dona treballa per ajudar a l'economia familiar en lloc de pensar que ha de treballar per a ser econòmicament independent, quan acceptem que una dona no pot accedir a alguns llocs de treball determinats pel fet que es quedarà embarassada en algun moment, quan justifiquem la violència per la manera de vestir d'una dona, o quan es pretén naturalitzar l'explotació sexual de les dones, res més lluny d'una societat civilitzada. Masclisme és tot allò que es veu i tot allò que no es veu. El masclisme és precís identificar-lo i erradicar-lo, també assenyalar-lo. Com a administració pública que som, tenim l'obligació de posar a l'abast de la ciutadania tots els recursos necessaris per tal d'acabar amb aquesta xacra social. L'única manera d'acabar amb les violències masclistes és fer de la igualtat un tema transversal en les polítiques municipals. Les generacions futures heretaran els resultats dels nostres actes. És responsabilitat nostra, de les institucions, però també de la ciutadania, incidir en que la joventut aprenga altres models de relacions basats en el respecte i la igualtat. Per aquest motiu, estem treballant colze a colze amb les famílies i els centres educatius amb tallers de coeducació i prevenció de violència masclista. Estem visibilitzant-nos als carrers amb la campanya en l'àmbit festiu de Tinguem la festa en pau. També estem lluitant contra els rols de gènere amb la campanya Legal a Igualtat o denunciem altres formes de violències masclistes amb tallers i xerrades sobre prostitució. L'empoderament de les dones, com a altra forma d'erradicar la violència masclista, ha de ser fonamental en les polítiques municipals. Per això estem treballant en la visibilització de les dones en la celebració del Dia del Poble Gitano, que ha sigut un dels nostres objectius en les polítiques d'igualtat. Però, com que la millor manera de fomentar la igualtat és donar exemple, com a administració pública que som, m'agradaria destacar que des de l'any 2016 hem incrementat notablement el pressupost en matèria d'igualtat. Hem destinat recursos a la formació en matèria d'igualtat per al personal que treballa en aquest ajuntament. La recent adhesió a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere de la Diputació ens permetrà poder portar endavant moltes més accions que ens permeten fomentar la igualtat i erradicar qualsevol forma de violència. Les accions de l'administració pública a favor de la igualtat i en contra de les violències masclistes en el marc de les competències municipals han de ser coherents i han d'implementar-se des d'una actuació coordinada i sobre el principi de la cooperació i la col·laboració. Per aquest motiu, abans que acabi l'any, s'aprovarà el tercer pla d'igualtat de la ciutat d'Alzira que pretén crear les condicions adequades perquè la igualtat siga real en el nostre municipi. Treballar en xarxa és fonamental, per tal d'optimitzar recursos i fer més eficaç l'actuació pública. Per això ens volem sumar al Pacte Valencià contra la violència de gènere i masclista i ens sumem també al Pacte d'Estat contra la violència de gènere tan necessari però que considerem encara insuficient. Demanem aleshores un pacte d'Estat que reconega les altres víctimes, que també ho són, familiars i amistats que directa o indirectament són objecte de la ira masclista. Demanem també recursos més eficients i una millor avaluació de riscos i mesures de seguretat. Tindre més recursos passa per ampliar els pressupostos generals de l'Estat i fer-los transversals. Fa 100 anys, per aquestes dates, més o menys, les dones pogueren decidir per primera vegada el dret a vot després d'una llarga lluita. Avui, 100 anys després, encara no hem aconseguit ni el lloc ni els drets que ens corresponen com a persones. Així que la lluita continua. Bona vesprada i moltes gràcies.